Moltes gràcies, senyor Rull. Bé, ciutadans, veïns i veïnes, amics i amigues, molt bon dia a tothom i gràcies per la vostra presència en aquest acte històric de constitució de la 6a Corporació Municipal de Salou, que a partir d'ara m'honro i em complau presidir. En primer lloc, i abans que res, s'escau expressar el més profund agraïment als companys de Convergència i als regidors del Partit Popular per fer-me l'honor i la confiança de nomenar-me i investir-me com a nou alcalde d'aquesta vila. I també al regidor que ha decidit donar confiança en aquest alcalde i al nou govern. A partir d'aquest moment, jo també confio, crec i compto amb tots els regidors que formareu el govern municipal per iniciar una nova etapa de treball i de gestió que continuarà transformant i desenvolupant positivament Salou com en aquests darrers 2 anys. Junts tenim l'encàrrec de desenvolupar amb honestedat, amb eficàcia i lleialtat institucional aquest compromís amb la societat i per això, com a alcalde, tindré una visió ampla i generosa de la governació de Salou per donar respostes més sintonitzades amb l'interès general i el bé comú dels salouencs. I mostraré la millor disposició a recollir totes aquelles propostes que siguin útils i estiguin al servei de la nostra ciutat i tinguin com a objectiu impulsar i dirigir Salou pel camí del progrés i el benestar de tots. Espero, doncs, de tots vosaltres esperit de servei, la màxima dedicació i col·laboració perquè és deure del govern correspondre amb total coherència i respecte a la voluntat de la societat salouenca que s'ha expressat amb claretat a les urnes. I per això no podem defraudar les expectatives i les esperances de futur que majoritàriament han disposat en nosaltres i en els grups de Convergència i del Partit Popular. De fet, amb dues formacions hem apostat per una institució estable, per un govern fort, ambiciós i sòlid, aquell que només pot ser garantit amb la suma d'aquelles forces polítiques que han estat capaces d'aglutinar i unir, i no de dividir, i per la suma d'acords programàtics i no a base d'acords per anar contra ningú. CiU i PP hem sigut capaços d'aixecar idees i propostes fins a construir un projecte comú de futur per a la nostra ciutat, que s'anirà materialitzant en acció constant de govern, en dinàmica de presa de decisions, en gestió eficaç i en administració dels recursos amb l'objectiu de fer realitat reptes i assolir grans fites, situant Salou al capdavant dels municipis amb més qualitat de vida i amb més oportunitats. Sempre, com a alcalde en aquests darrers 2 anys i com a candidat, he manifestat la meva sincera voluntat de mans esteses d'obrir el govern a la col·laboració d'aquells grups que mostressin de forma explícita i decidida interès i bona disposició al diàleg i a l'entesa en temes de ciutat. I ho mantinc i reitero aquesta voluntat. I per això espero dels grups de l'oposició un exercici responsable i constructiu amb una actitud edificant que afavoreixi el diàleg que és en definitiva allò que espera el ciutadà. I torno a convidar els grups que han decidit formar part de l'oposició a donar un nou impuls al diàleg i al consens, perquè aquest escenari normalitzaria les relacions i generaria també un nou clima polític i social. He dit en moltes ocasions que m'agradaria gestionar el municipi amb la major comunió de complicitats i treballaré perquè sigui possible. D'entrada, és una satisfacció i una garantia al consens municipal manifestat en aquest acte per les persones i les formacions polítiques de CiU i PP que han segellat un ample acord de govern per tirar endavant plegats i amb la necessària col·laboració del teixit social i econòmic de la nostra ciutat una nova etapa de progrés i de modernitat,
on la millora de la qualitat de vida, la recuperació econòmica i la creació de riquesa i d'ocupació seran els motius que mouran principalment la nostra acció de govern. En el nostre pla de mandat, que presentarem properament, hi donarem especial rellevància. Bé, només em resta dirigir unes paraules de benvinguda a tots els nous regidors i regidores que s'integren al consistori, dient-vos que aquesta és una tasca apassionant i a tots us desitjo els millors encerts en el desenvolupament del vostre càrrec, sigui des del govern, sigui des de l'oposició. Com a nou alcalde de Salou, vull posar de manifest que la meva única aspiració i ambició és la de servir i treballar pel meu poble, Salou, amb total lleialtat als principis democràtics, amb honestedat en la gestió i amb el ferm compromís amb els ciutadans i els interessos de Salou, perquè a la fi soc i faré alcalde de tothom. El meu serà un govern per a tots. Moltes gràcies i visca Salou!